Hola, tochitotes, i benvinguts a un nou Fem Esport, este Fem Esport de la setmana fallera. Com no podia ser d'una altra forma, avui dilluns anem a parlar del que ha ocorregut este cap de setmana en primera i segona regional i, evidentment, també en el grup quart de regional preferent, on hem pogut viure tots els resultats possibles entre els tres equips de la comarca de la Safor. La derrota de la Font front al Pedreguer, derrota molt dolorosa, l'empat del Club de Futbol Gandia front al Contestano, això sí, un punt valiosíssim, i per fi el retorn a la senda de la victòria de la Unió Esportiva Tavernes aquest cap de setmana front al Dénia. Ho expliquem tot així en Fem Esport. Comencem. I el Club de Futbol Gandia, que disputava el seu partit el primer d'esta jornada, el dissabte a les 5 de la vesprada, afronta el Club Esportiu Contestano en el camp de la Via. Ja dèiem que era un partit que podríem dir que era trampa, per allò de que el Contestano estava molt necessitat de puntuar i el Club de Futbol Gandia, bueno, pues podia arribar amb certa relaxació, i lluny de ser de veres, el conjunt blanc i blau va mostrar una grandíssima qualitat futbolística, però no va tindre la fortuna del gol, i per aquest mateix motiu acabava el partit amb empat a 0. Notícies positives per dos motius. Una, perquè de nou Vicent Puig, que era el porter titular en este partit, tornava a deixar la seva porteria a 0. Ja són dues jornades consecutives on el que a priori és el segon porter, disputant els 90 minuts, deixava la porteria a 0. I l'altra notícia positiva, i d'esta ens alegrem moltíssim, és que este cap de setmana hem tornat a veure a un jugador que feia molts mesos que no es vestia de curt. Jordi Aparici tornava al terreny de joc, tornava a sentir-se futbolista des de cap de setmana en este partit entre el Contestano i el Club de Futbol Gandia. Una grandíssima notícia, la de Jordi Aparici, que després de lesionar-se a final de la temporada passada, sobre el mes de maig de fa pràcticament un any, torna a vestir-se de curt i torna a ser aquesta gran notícia que tots esperàvem. Portava ja setmanes entrenant junt a la resta de l'equip, però no ha sigut fins a este cap de setmana quan de nou ha sigut convocat per Adrià Ferrandis, i aquests minuts finals del partit, aquests 3-4 minuts del final, li donaven l'oportunitat de tornar a vestir-se de curt, i ens alegrem moltíssim. Precisament amb ell parlem, amb ell, a ell el sentim, a Jordi Aparici. Hem competit molt bé, no? Sabíem que era un camp difícil i un rival complicat, no? Però penso que l'equip ha donat la cara, no? I ha competit i hem sumat un punt, que era l'important, no? Seguir sumant i sempre sumar, no? No són tres punts, és uno, però són importants, no? I en la posició que estem, penso que n'hi ha que valorar aquest punt, no? Perquè estem fora de casa, i penso que n'hi ha que veure la part positiva, no? D'aquest punt que hem entès. No, sí, la veritat que estic molt positiu, no? Molt content d'haver tornat al verd en la competició, no? No m'esperava que fos aquest partit, no? Perquè sabia que la situació era complicada i potser podia ser que no hi queda, no? Però el míster m'ha donat uns minutets, molt agraït, i molt positiu, no? Amb bones sensacions i continuar millorant. I com no podia ser d'una altra forma, també volem sentir la versió d'aquest empat front al Club Esportiu Contestano del tècnic blanquiblau. Adrià Ferrandis estava content pel que havia vist durant els 90 minuts, a pesar d'aquesta falta de fortuna de cara al gol, a pesar de que no anotara ningú gol el Club de Futbol Gandia. Sentim el tècnic blanquiblau, sentim Adrià Ferrandis. Bé, molt bé. Crec que havíem fet una primera part molt bona, finalitzant, tenim ocasions molt clares, bueno, no ho havíem aconseguit, no havíem estat encertats. La segon, crec que teníem la situació controlada, arribàvem molt bé a zona de finalització, a zona de tres quarts, i per errors nostres, per falta de cert, per tomar decisions, pues bueno, ens han pillat en un parell de contres, ens han ficat potser un poquet la por en el cos, el partit poquet a poquet s'ha anat convertint en més físic, ells també tenien que sumar, i bueno, el punt al final, pues, considero que no és bo, perquè, o sigui, considero que no és mèrit, perquè crec que vam fer mèrit per a guanyar el partit, però al final és sumar, no? Com els dits futbolistes, sumar sempre és seguir endavant, i més en els resultats que s'estan donant totes les setmanes, que sempre cau algú, jo penso que al final un punt en un camp aixina i en el partit conforme s'ha donat. I per fi, després de 6 jornades sense conèixer-la, la Unió Esportiva Tavernes torna a reconèixer la victòria, torna a guanyar, torna a sumar de 3 en un moment complicat, però alhora dolç, per als d'Edu Revert. Els balleros guanyaven 1-3 en un camp complicadíssim en el Diego Mena Cuesta front al Club Esportiu Dénia.
Ja ho dèiem esta setmana, que havien de tornar a ressorgir els davanters rogets, els davanters ballers, tant Jorge Seral com David Sabater, i així ha sigut. Un gol de Sabater i dos de Seral li han donat la grandíssima victòria a la Unió Esportiva Tavernes, que a més està, ja saben, a les portes d'aixòs octaus de final de la nostra Copa, que es disputen este dimecres, el dia 16, a les 8:30, en el camp Hermanos Albiol de Vilamarxant, en busca del gran objectiu d'esta temporada, que no és altre que també buscar la victòria en la nostra Copa. Però el present és celebrar la victòria en la competició lliguera. Després de guanyar este cap de setmana 1-3 contra el Dénia, estan a tan sols 8 punts del segon puesto, que ja saben que és l'objectiu de la Unió Esportiva Tavernes, que és lluitar per l'ascens a tercera divisió. I la nota negativa d'este partit era eixa lesió de Chumi, que després de conèixer la lesió de la setmana passada d'Aaron Acevedo, pues esta setmana toca també parlar d'un nou lesionat. Chumi, el porter del Tavernes, que després d'un xoc front a un rival s'obria l'orella, i també el coll, li han tingut que posar 12 punts al porter del Tavernes. Això en el que parlem de Tavernes, en la Font. Ahir també ve la nota negativa de la jornada. El Club Esportiu La Font, en un partit que era vital per a l'objectiu de la temporada, perquè s'enfrontava un rival directíssim, els d'Alberto Gregori possiblement han fet el pitjor partit de tota la temporada, sense comptar a lo millor eixe partit front a l'Ontinyent, i han caigut derrotats 0-1 front al Pedreguer, en un encontre en el que ni la intensitat, ni l'esforç, ni les ganes eren o estaven en relació amb el que jugaven després d'enfrontar-se, com dèiem, a un rival directe que ara el supera en punts en la taula classificatòria. Si els sembla, anem a veure quins són els resultats de tota esta jornada número 23 del grup quart de regional preferent. Els veuran immediatament en pantalla. Uns resultats que passen per la derrota una vegada més del Racing del GMA 6-4 front al Cal, per l'Atleti Benidorm, que també perdia este partit 0-2 front al Muro, eix empat entre el Sueca i el Xàbia, l'empat també que mencionàvem entre el Contestano i el Gandia, que és inclús positiu després de que l'Ontinyent tornara a caure esta vegada en el Camilo Cano front a la Nucía i per tant suma un punt més de diferència front al segon. Ahí està la derrota de la Font 0-1 front al Pedreguer. En els partits del diumenge l'Olleria caia front al Racing Benidorm 1-3 i eixa grandíssima victòria del Tavernes 1-3 contra el Dénia. Així queda la taula classificatòria. Continua més líder que mai el Club de Futbol Gandia amb 51 punts, 6 per damunt de l'Ontinyent, després d'eixa nova derrota de l'Ontinyent, i el que està inconmensurable és el Club de Futbol Nucía B, el filial de l'equip de César Ferrando i Quico Lacasa, que porta eixa quinta victòria consecutiva i està a tan sols 5 punts de l'Ontinyent. Recupera 2 posicions el Tavernes amb 37 punts, a 3 tan sols de la Nucía, i avui hi ha del segon classificat i encara amb 7 punts per davant del que, amb 7 jornades per davant del que resta de competició lliguera. En la zona baixa, en el lloc número 12, veiem el Club Esportiu La Font amb 24 punts, 22 el Pedreguer, 21 el Contestano i ja els dos últims classificats, Benidorm i Racing del GMSI. I seguim analitzant els resultats d'este cap de setmana, en este cas en els de primera i segona regional, on hi ha una gran quantitat, ja saben, d'equips de la nostra comarca. En primera regional, en el grup 7, tenim una quantitat gran de resultats, eixa derrota del Daimús en camp del Benissa, en el municipal de la Costa, 5-2, caien els de Llorenç Mellado, també eixia derrotat la Unió Esportiva Oliva, 0-1, front a l'Altea, possiblement els dos rivals més complicats, Benissa i Altea, es tenien este cap de setmana els dos equips de la nostra comarca. Ja en la jornada dominical, el Racing Rafelcofer, que perdia 4-0 front al Polop, gran victòria, això sí, de la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp, 4-3 contra el Gorgos en un partit de bojos on, com poden observar, el que més va haver va ser oportunitats i gols. En el For Llopis, el Bellreguard, que guanyava el derbi comarcal front al Xeraco 0-2, l'Alfàs del Pi guanyava 4-1 front al Real de Gandia, que està possiblement en el pitjor moment de forma de la temporada, i el partit d'eixe que tancava entre Cullera i Benitatxell, que acabava 0-1 per a l'equip Cullerot. Precisament, per aquest motiu està líder el Cullera amb 41 punts, seguit el d'Altea, Gorgos, i ens hem d'anar fins a la quinta plaça per a trobar el primer equip de la comarca de la Safor,
amb 32 punts, el Real de Gandia, que recorden, ve de caure este cap de setmana 4-0. Ja, fins a la zona mitja-baixa, Bellreguard, Racing, Rafelcofer o Unió Esportiva Oliva, i en eixa zona baixa de la taula, la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp, amb 17 punts, després de la victòria d'este cap de setmana 4-3 frontal Gorgos, i que s'arrima molt, estan a tan sols un partit del Benitatxell, d'Aimús o Xeraco, ja l'Oliva amb 23. I això és el que ocorria en primera regional. En segona, així tenen els resultats d'este cap de setmana. Victòria importantíssima de la Unió Esportiva Beniopa 1-2 en el camp de futbol de l'Aèria front al filial del Cullera. El Safor, que no para de guanyar setmana rere setmana, esta vegada 3-0 front a l'Ondarense, l'Aret i la Vall, també en ixe derbi comarcal, 2-0 li guanyava el Villalonga, i el Benirredrà, que està en un gran moment de forma, guanyava en el municipal del Pedreguer front al Joventut. Ja en la jornada del diumenge, l'Orba guanyava 3-0 front al Llutxent, Beniarbeig i Berger empataven a un punt, el Club Esportiu Conde de l'Alqueria de la Contesa guanyava en el Pep Castillo 0-4 front a l'Almoines, que encara no sap el que és guanyar, i el Ròtova, que vencia 5-1 en el municipal de Ròtova front al Piles. Després d'esta jornada, en el grup 11 de segona, la classificació queda de la següent forma. Orba líder, amb 52 punts. El Safor, segon, això sí, amb un partit menys. Recorden, eixe partit que s'ha d'haver de suspendre front al Beniopa i que es recuperarà el diumenge dia 20. El Llutxent, tercer, i ja Benirredrà, Villalonga i Beniopa, molt juntets, molt propets de punts. En la zona baixa, el de sempre, 2 punts de l'Almoines, que continua colista en la taula classificatòria, i ja el segueixen dels de la comarca el Piles en la posició número 13 o el Ròtova en la posició número 12. Ahí tenen, és Gemma Martí del Futbol Club Barcelona, però que entrena en la Garbí Throws Academy, disputant la Copa d'Europa de llançaments llargs este cap de setmana en Leiria, en Portugal, on amb este llançament, precisament amb este llançament, que el feia de 60 metres i 34 centímetres, quedava en novena posició, recordem, en la Copa d'Europa absoluta, estant ella classificada com a llançadora sub-23, l'atleta, la llançadora del Futbol Club Barcelona, que entrena en Gandia, com ja saben, ahí la tenen amb la samarreta de la selecció espanyola, seleccionada per la Real Federació Espanyola d'Atletisme com a representant sub-23 en llançament de martell. 60 metres i 34 centímetres era el llançament més llarg, cert és que lluny, no anem a oblidar-ho, de la seva millor marca personal, que és de 62 metres amb 98 centímetres i que li haguera valgut per estar en el top 5 de les llançadores europees, però este cap de setmana no ha sigut el seu millor llançament i segur que tornarà amb més competicions importants en les properes setmanes. Això sí, ens alegrem moltíssim de la presència i la participació de Gemma Martí, que recordem, està en l'Acadèmia de Llançadors del Club de Córrer el Garbí, entrenada per Juan Viescolano i que disputava la Copa d'Europa, quedant novena entre les absolutes, les millors llançadores de martell de tota Europa. I fins ací el Fem Esport d'avui amb l'anàlisi de tot el que ha ocorregut en primera i segona i també en preferent des de cap de setmana i, com no, el gran llançament de Gemma Martí en la Copa d'Europa de Llançaments Llargs Absolut que s'ha disputat en Portugal. Demà tornem amb més Fem Esport amb l'anàlisi de la gran festa esportiva que es va viure en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia amb prop de 1.100 persones que van anar a visitar i van portar en volandes a l'Units pel Bàsquet Gandia en eixa grandíssima victòria front al Refitel Bàsquet Llíria, que entrena l'exentrenador de l'Units pel Bàsquet, que entrena Víctor Rubio. Serà demà quan analitzarem esta sisena victòria de la segona fase de l'Units pel Bàsquet Gandia. Fins ací, Fem Esport, passen una grandíssima vesprada, tornem demà.